I ara ens n'anem amb Germán Cervera i Clàudia Argent. Ja vos avise que avui la cosa serà salvatge. Ara veureu per què. Germán, però si estem en el bioparc. Què me dius? Estic meravellada, però què anem a fer? Parlar de girafes, lleons, leones? Encara que les tenim ahí, anem a parlar d'una espècie que te va sorprendre i anem a gaudir molt veient com se manipula. Hola. Com estem? Què tal? Bé? Molt bé. Pues anem a tindre a l'Ores que ens va explicar i anem a poder veure com se manipula un rinoceront. Que no es cosa fácil, ¿no, Loles? No, a ver, con los animales del zoológico, todos para extracción de sangre, toma de muestras, etcétera, los tenemos que anestesiar. Pero hay ciertos animales que tienen un entrenamiento, simplemente le pedimos una parte del cuerpo y si nos la dan, le damos de comer. Considere que la pell és molt dura, com podeu fer una analítica així? La piel de todo el cuerpo es muy dura, pero la de la oreja es mucho más finita. I aquí li toca avui treure sang al mascle o a la femella de rinoceront? A la hembra, a l'ombula. Com ha sigut la faena? Ha sigut delicada, ¿no? Delicada, pero se ha ido muy bien, como siempre. Y a mí me encanta este trabajo, es un trabajo fascinante, enriquecedor, llevo 30 años, maravilloso. És que és espectacular perquè és una part de la veterinària que és molt bonica. Molt bé. I per això, que també n'hi ha molts amants dels animalets, nosaltres tenim animalets també que busquem casa i per això vos presentem els protagonistes d'avui. Amb la seva curta edat, Anya va ser trobada abandonada i encara desprèn alegria i li encanta córrer i jugar. Estevi pareix un tigre. És molt bo però un poquet desconfiat. S'ha recuperat molt bé. Champion va ser trobat en mal estat i encara que ha patit molt, és un gosset excel·lent. I l'última protagonista és Maika, molt tendra i va ser trobada al Col·legi Federico Maicas de Torrent. D'ahir ve el seu nom. Vicky! Hola. T'havem pillat preparant el forratge per rinocerons? Exacte. Es mengen molt normals, són animals molt grans, són herbívors i necessiten menjar tot el dia, entonces posem el que és el forratge és heno. Sempre és de tipus de forratge, no canvia. Per rinoceronte sí, perquè si no, si donem alfalfa, que és més verda, té massa proteïna i creix molt ràpid el que és el cuerno i les ungles, i no ens interessa. I van a tindre problemes. Sí, exacte. Pepa, els rinocerons també pateixen perill d'extinció ara mateix. Sí, de fet, per exemple, n'hi ha un cas ara molt emblemàtic a nivell internacional, que és una de les subespècies del rinoceront blanc, el del nord. Nosaltres tenim el del sud. El que haurem gravat avui és el del sud. El del sud. Pues del nord, ara mateix només queden 2 femelles. És a dir, se dona per extint, perquè, òbviament, no es va poder reproduir. Els caçadors furtius és un tema molt preocupant perquè maten exclusivament, en el cas de rinocerons, per a la banya, perquè creuen que tenen cert poder curatiu en la medicina tradicional i realment és queratina, és com les ungles nostres. El que estem és dins d'un programa internacional de conservació de l'espècie, tractant de reproduir-la controladament per a garantir que no vagi a extingir-se. Esteu fent un treball increïble, de veres, Moltes gràcies. Que bonic este lloc, La veritat que sí, m'encanta el bioparc, però, igual que m'encanta a mi el bioparc, a tu també t'agraden els dubtes de l'audiència. Anem a veure quin desafi me plantes avui. Hola, Germán. Este és Bruno. Té 4 mesos i mig i tenim el xicote problema que quan és a passejar als pocs metres es senta i no vol moure's, a no ser que li donem un premi. 4 mesos i mig, en casa està molt més tranquil·la, l'eixir fora de casa és tots estímuls nous i el fet que li vaig donant els premis perquè se vaig manejant és el que deu de fer i està molt ben fet. Moltíssimes gràcies, Germán. Per cert, mos quedem un poquet més, no? Home, avui tenim que gaudir de tots aquests animals salvatges i anem a portar-se com si fórem xiquets, a disfrutar.